Pere, se sent d'aquí dalt? Bon vespre a tothom, benvinguts a aquest acte de l'Assemblea Nacional Catalana a Constantí, el primer acte, ara que rumio, d'ençà que tenim president nou, no? Pep Torrents, sota la mirada atenta de ta mare i de tons avis. O sigui que has triat, jo crec que has triat un bon lloc, eh? És com si... Bé. A mi em toca fer el paper de presentador, però qui ha de dir les paraules importants d'aquest vespre són aquests tres senyors que m'acompanyen. I abans de donar-los la paraula, aprofitant que fa 2 dies va fer 92 anys, si no m'erro, del naixement del poeta valencià Vicent Andrés Estellés, m'agradaria llegir-vos un poema, si no sap greu, molt adient pels moments que estem vivint, tot i que és un poema doncs, que ja té uns quants anys. I diu així: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble. I patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt, nacions amunt, l'enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en cap altra posteritat que no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Vicent Andrés Estellés. Tinc la sensació que si tots els actes es comencessin i acabessin amb un poema, aquest món seria més bonic, no cal dir, no? Però també més just I més ric. i més ric.